Bon dia a tothom, com esteu? Va bé? Sembla que això serà un poc més llarguet, xicos, així que ja sabeu, a tots mos costa quedar-nos a casa, a tots mos costa no poder sortir, però és l'única manera que tenim de guanyar el bitxo. I vosaltres voleu guanyar el bitxo, que sí? Jo sé que vosaltres aconseguireu guanyar el bitxo, així que ja sabeu, quedeu-vos a casa, escolteu el que vos diguin papàs, mamàs, padrins, padrines, tios, ties, qui sigui, feis feineta i renteu-vos molt les mans, que espero que ho estigueu fent, d'acord? Bueno, abans de res, que no se m'olvidi, ¿dónde está mi rubio? ¿Dónde está? Está aquí. Jordi, molts anys, felicidades. Ja són 10, mare meva, dues mans ben plenes, Bueno, que passis un dia divertit amb la teva família, que passeu un dia plegat tots junts i el que vos dic a tots, quan tornem ho celebrem i vos pego una bona estirada d'orelles. Bueno, ja teniu la feina per aquesta segona setmaneta, d'acord? A partir d'aquesta segona setmana el més important que seguiu els vídeos meus de aquest que posen dia 1, dia 2. Els altres són d'infantil i de primer i segon d'anglès, que si els voleu mirar, els mireu. Però el més important que seguiu els meus de dia 1, dia 2, dia 3, perquè vos em començaré a explicar, no explicar, sinó a recordar segons quines cosetes de mates, d'acord? Així que estàu al lorito amb els vídeos, que entre demà i dimecres vos els passaré, d'acord? I bueno, res més a dir-vos. Avui tindré una petita sorpresa de part dels profes. Entre avui i demà. No sé quan vos arribarà, però la teniu. Així que espero que vos agradi. Vos envio molta força, molts d'ànims, que seguiu així de bé, que ho estàu fent superbé. Estic molt contenta, tots estan molt contents amb vosaltres. No esperàvem menys, però estan molt contents. Així que res, molta de força, cuideu-vos molt i vos envio un beso supergros a tots.